Encetem un nou programa d'Agronatura, l'espai de Grup Televisió en el que tractem els temes més actuals de l'agricultura i el medi ambient de la Comunitat Valenciana. En la part d'actualitat, esta setmana parlem de la sectorial del caqui d'Aba a Saja, celebrada en la finca Sinyent, on s'han posat sobre la taula les últimes novetats del cultiu, com el control i l'erradicació de la mosca blanca o el cotonet. Parlem també de la denúncia d'este mateix sindicat a la cadena de supermercats Aldi per vendre taronges a un preu excessivament baix, la més coneguda venda a pèrdues. I finalitzem esta part de notícies informant-los de l'inici del termini d'inscripció per al tractament del cotonet amb lluita biològica a la localitat d'Alzira. Més en profunditat, farem una breu radiografia al sector dels cítrics valencians amb Alejandro Aparicio, responsable de la sectorial de cítrics de Aba Saja. Mosca blanca, importacions, excés de burocràcia, reptes i desafiaments del futur a curt i llarg termini dels cítrics en la Comunitat Valenciana. En la part medioambiental veurem el reportatge de Canya a la Canya, un projecte ja consolidat centrat en la creació d'un corredor verd entre Sumacàrcer i el mar gràcies a la conservació i millora del riu Xúquer a través d'accions de control d'espècies invasores i la recuperació de la vegetació autòctona. L'Associació Valenciana d'Agricultors ha celebrat la seva sectorial del caqui a la finca Sinyent de Polinyà de Xúquer per tal de conèixer les últimes novetats del cultiu i posar el focus en el tractament de plagues com la mosca blanca o el cotonet. Després de la inauguració, la investigadora de l'Institut Valencià d'Investigació Agrària, Patricia Chueca, ha impartit una conferència sobre la importància del calibrat i maneig de maquinària en el tractament de la mosca blanca. A la xerrada s'ha subratllat la importància d'aplicar els tractaments en el moment adequat i de la forma adequada, aconseguint així un estalvi de vora 1.000 euros per hectàrea i per any, així com una reducció substancial de les emissions. És una plaga que és prou prejudicial perquè se la van passant el quequi i el taronger permanentment. Avui hem portat a una tècnica de Líbia que ens ha dit també com millorar l'eficàcia dels tractaments que fem als nostres cultius, per tal de no tindre tantes pèrdues i d'estalviar en producte i en diners. Ens ha comunicat que podem arribar a estalviar, si fem les coses bé, fins a 960 euros per hectàrea. I tot això és bo saber-ho perquè el llaurador té que aplicar en el moment en què les plagues són més sensibles per a que tingui eficàcia. Durant la jornada s'ha exposat també l'estratègia de control de la mosca blanca amb Closer, de la mà de l'empresa Corteva. Al respecte del tractament de les plagues, Cristóbal Aguado, president d'Aba Saja, ha destacat que l'organització agrària està centrant tots els seus esforços en reduir-ne la incidència. Un manteniment del sulfoxaflor que s'ha demanat al Ministeri de forma excepcional, s'hemos autoritzat, anem a tindre més armes per a poder lluitar contra la mosca i el cotonet, i això pot donar-nos una perspectiva en més amples zones. És de veres que ja n'hi ha zones on la mosca blanca s'estava desenvolupant molt forta, però que la climatologia, la baixada de temperatura que ha fet, pareix ser que ha influït, i a més els tractaments que estem fent ja per combatre l'hongo en els caquis està demostrant que està reduint la població. Pel que fa a l'anàlisi de la campanya del caqui, des d'Aba Saja fan un balanç positiu dels preus, tot i la disminució de cultiu a causa de l'escassa floració d'alguns arbres, així com una major presència de plagues en determinades zones geogràfiques. Hi ha hagut molta gent que també ha tingut que arrencar per tema de plagues, per tema de rendiment, i perquè també pujaren molt els preus dels fitosanitaris, els preus dels abonos, el preu de l'aigua. Llavors molta gent ha abandonat. Doncs, això ha redundat en el que pugui haver un increment del preu, però ja t'ho dic, fins un poc més avant no sabrem realment quina serà la producció d'enguany. Creiem que aquest any no va haver un collitón tremendo, però sí un collitón prou digne, suficient, que pot ser de qualitat per a abastir els mercats tal com ens demanen. Jo crec que el claqui té molta demanda en Europa i si ho cuidem podrà seguir sent el sustent de molts agricultors i molt especialment de la Ribera. Altres punts que dirigents i tècnics han abordat durant la reunió són el quadern d'explotació digital, les ajudes PAC i la rebaixa dels mòduls per a l'actual declaració de la renda.
L'Associació Valenciana d'Agricultors, ABASAJA, ha denunciat el DI davant l'Agència d'Informació i Control Alimentaris per presumpta venda a pèrdues en taronges. Segons l'organització agrària, la campanya citrícola 2023-2024 s'acosta a la seva fi amb preus ruïnosos per al camp i pràctiques comercials de dubtosa legalitat al llarg de la cadena de valor. En este sentit, ABASAJA ha interposat una nova denúncia davant l'Agència d'Informació i Control Alimentaris perquè investigui si la cadena de distribució Aldi comet destrucció de la cadena alimentària en la seva venda de taronges. Des de l'associació assenyalen que Aldi dedica tota la portada dels seus fullets a un descompte del 24% que situa el preu de la taronja Lanelate i Salustiana a 0,89 euros per quilo, quan la llotja de cítrics de València situa el preu rebut pels agricultors en 0,25 euros el quilo per la primera d'aquestes variants. Per segon volta en unes quantes setmanes, Aldi ha tornat a fer una oferta de taronja i ho fa a un preu que és impossible que cobrisca els costs de l'agricultor. I per això demanem a l'AICA i al Ministeri i a la Conselleria una investigació a veure per què està venent-se en contra del que diu la llei de la cadena alimentària per baix del preu de cost i qui està provocant això, ja que l'agricultor és l'eslabó dèbil i el fan passar per l'aro. ABA sol·licita a les administracions que impulsen una campanya d'inspeccions d'ofici als principals operadors comercials i cadenes de distribució per a descartar pràctiques anticompetitives i abusos comercials que sempre tenen com a víctima els productors. Així mateix insta l'AICA a que investigue i, si és el cas, sancione qualsevol contracte de compra-venda el preu de la qual estiga per davall dels costos mitjans de producció. L'única forma de tindre taronges en aquest preu és perquè han arruïnat pràcticament a l'agricultor que ha hagut de perdre diners per posar en la cadena comercial aquestes taronges. I això, alguns que han fet el tracte en l'agricultor tenen la culpa, que ho averigui l'administració i que doni exemple i que posi transparència en la cadena i que faci justícia i que es complisca que l'agricultor té que tindre un preu just. L'organització agrària ja havia denunciat davant l'AICA a Aldi este mateix any per vendre taronges salustianes a 0,95 euros el quilo i arròs redó a 1,09 euros el quilo, unes cotitzacions en destí que també poden significar una venda a pèrdues. L'Ajuntament d'Alzira inicia demà el període d'inscripció per a sol·licitar el tractament contra el cotonet. Poden inscriure's les persones físiques o empreses propietàries de parcel·les agrícoles de caquis o cítrics en explotació situades en el terme municipal d'Alzira. Les sol·licituds hauran de formular-se preferiblement de manera telemàtica amb certificat electrònic a partir del dia 1 de maig o bé a la clau de forma presencial a partir del dia 2, amb cita prèvia. El període d'inscripció romandrà obert fins al pròxim 31 de maig. El sector citrícola de la Comunitat Valenciana es troba immers en una profunda crisi. Cada vegada són més els reptes que tenen per davant, però menys les solucions per a poder afrontar-los. Per a fer una radiografia de com es troba actualment este sector, estem amb Alejandro Aparici, responsable de cítrics de ABASAJA. Alejandro, benvingut. Què tal, bona tarda. Un dels problemes que han sorgit últimament en el sector citrícola és la invasió de la mosca blanca. Sí. Què pots contar-nos d'ell? Bueno, que és una plaga més de les que ja tinguem així en la citricultura valenciana. És una plaga que ens està portant a ballar a tots els llauradors, ja que l'any passat ens va pegar molt fort. Esta classe de mosca el que fa és ficar ous baix de les fulles i després és molt fàcil de propagar. Al final el que ens crea són un hongo, una melassa negra que ompli de melassa negra tota la fruta i tota la fulla del taronger, en la qual després a l'hora de recolectar això és tot destrio que el comerç pues, no ens el vol collir. Si anem un poc a la causa d'esta plaga, d'esta mosca, perquè acabes de dir que fa un parell d'anys s'ha accentuat, no? Per què? A què es deu? Bueno, sobretot la climatologia. Ara tinguem uns hiverns molt templats, això fa que la mosca no acabi de morir-se, perquè el fred sí que la faria un poc, la mataria algo, però els hiverns ja són molt templats, ella segueix ficant ous i segueix procreant-se, nosaltres cada vegada tinguem menys lucha química per a poder-la tratar, n'hi ha menys fitosanitaris, i això fa que ho té ja fàcil per anar creant i anant a més.
si ens quedem en aquesta frase que has dit, que cada volta teniu menys productes químics per a fer front, no? Abans podem dir que fer front a aquesta plaga era molt senzill, però ara cada any amb menys fitosanitaris la cosa es va complicant. Correcte. Nosaltres cada vegada tinguem menys productes per a fitosanitaris, per a tratar aquestes plagues, inclús les enfermetats, i nosaltres intentem, en lo poc que ens queda, tratar. Esta és una plaga que és molt difícil de tratar. Realment n'hi ha que fer-li tres tractaments químics per intentar-la controlar. Biològicament, a dia d'avui han tret alguns depredadors, però la ministra esta Teresa Ribera no vol procrear, no vol que en els seus centres que tenen dels insectaris públics, inclús en els privats, donar perquè puguen procrear uns depredadors a esta mosca, igual que al cotoner de Sud-àfrica, i entonces la lucha biològica va molt espallet, realment no està donant el fruit que hauria de donar perquè no n'hi ha prou depredadors, i la lucha química, pues, a dia d'avui les matèries actives que han quedat són molt curtes, en la qual tens que fer repeticions de matèries actives per a intentar controlar aquesta plaga. Actualment sabries dir-me quanta afectació n'hi ha per part d'esta plaga? Un percentatge o quanta pèrdua s'espera? A veure, el tema és que això va per persones de la Comunitat Valenciana i també n'hi ha també varietats que els afecta més que altres. Entonces, és molt difícil a dia d'avui barallar els números perquè te podria estar marejant dir-te si són 40 que un 60%. N'hi ha zones en les quals estan fent més tractaments i l'estan portant més controlada, n'hi ha zones en les quals, pues, per varietat o per què, pues, no estan tractant prou i la plaga està reproduint-se, o també per temperatura, que n'hi ha zones més càlides que està reproduint-se molt més ràpidament. Què demaneu a les administracions per a poder fer front a aquest tipus de problemàtiques? Demanem poc, però demanem molt. País és molt, i per nosaltres és molt poc. L'únic que demanem és, una, intentar controlar aquestes plagues, el cotoner de Sud-àfrica, la mosca blanca i altres, no ens estan deixant matèries actives per a tratar, i l'únic que demanem és que ens deixin. En guany mateixa, que és el 2024, un producte que era molt bo, que era el Movento de la Casa Bayer, pues en guany la Unió Europea ja no el deixa que el fabriquen més. El cau el deixa que no es puga tindre, i entonces nosaltres ja l'any que ve ja no podrem tratar el Movento. I això és un insecticida que és molt bo, no té residus. Tota la fauna útil no la mata, vull dir que el Movento és molt, molt concret i no mata ni abelles ni mata res. És un producte que el van traure des de Bayer i va fer molt bon efecte, però en guany el 2024 Bayer diu que ja no el pot tornar a registrar. La Unió Europea sí que deixa que productes tratats en Movento fora de la Unió Europea puguen entrar, les frutes i verdures que estiguen tratades en Movento poden entrar del país que siga, però en canvi sí, en Europa ja no podrem tratar en Movento. Què està passant? Que ens estiguem quedant indefensos cara a altres països, Amèrica, Àfrica, Egipte, estan, ells sí que tenen productes per a fer front a aquestes plagues, i nosaltres cada vegada tinguem menys i menys i menys. Ara tocarem també el tema de països estrangers, importacions, però m'agradaria també accentuar, no?, que vosaltres no esteu en contra de la lluita biològica, al contrari, sou uns... Nosaltres siguem molt clars. A nosaltres ens agrada, nosaltres quan menys tratem millor. Nosaltres tratar en lluita química és gastar-nos diners, i nosaltres si poguem tindre un hort tot en lluita biològica seria perfecte. Però què està passant? El canvi climàtic, la climatologia està canviant. Nosaltres estiguem gastant molts diners comprant depredadors que ens costen molts diners perquè venen d'uns insectaris que valen uns duros per a tratar contra l'aranya, per a tratar contra altres insectes. Però què passa? Quan tixen dels seus insectaris a una temperatura controlada i els soltem en els camps, el clima no està acompanyant perquè aquests depredadors s'aclimaten al camp, i s'estan morint molts depredadors que nosaltres han comprat, els han deixat ahir perquè vulguem tractar en lluita biològica, i veiem que no estan fent efecte perquè no estan aclimatant-se als nostres camps. Entonces, què passa? Si no puguem aportar més depredadors com a lluita biològica perquè no s'estan aclimatant bé, tinguem que intentar tratar en lluita química per a intentar combatir aquestes plagues.
podem dir que la lluita biològica encara no està tan avançada com per a substituir a la lluita química, i a la lluita química vos l'estan llevant sense donar-vos l'alternativa. Correcte, i això ho acabes d'explicar molt bé. Nosaltres no tinguem armes per a lluitar, però cada vegada este clima mos està creant més plagues i mos estan traguent aquestes plagues a ballar. Nosaltres la campanya de la mosca blanca, la melassa que mos fa, mos fa tirar molta taronja, molta fruta a terra, perquè no, els comerços no la volen. Un altre problema que suma aquesta crisi és, com bé has dit, les importacions, que afecten també molt el preu. La primera part de la campanya citrícola sí, en la Comunitat Valenciana va començar prou bé, però ara, des de març, els preus s'han enfonsat. Té alguna cosa a veure aquestes importacions? Pues, te dic la veritat, jo crec que no. Per què? Te conte. Sí que és de veres que va vindre febrer, va vindre la guerra esta d'Israel, el Mar Roig el van tancar un poquet, tota la producció que feien d'Àfrica, bé sigui a Egipto, Marruecos o Argèlia, al no passar per el Mar Roig tenien dificultats els barcos, van tirar molt a Europa, bé a Rotterdam, bé a Amberes, vale, però, o a Itàlia, però què passa? No és tant el que s'està important. El problema és el següent. Així cada vegada queden menys comerços que compren les taronges a llauraos. Estos comerços estan quedant-se fons inversors. Estos fons inversors són ja forts, que es donen igual que llauraos vagin bé, que vagin menys bé. I realment han fet una inversió en estos comerços i han dit això, tenen que eixir els números. Què van veure ells? Ells van començar la campanya, sabien que arrencaven una campanya que era esta 2023-2024 en una merma, no, algo considerable de fruta, entonces sabien que tenien que pagar ixa taronjo al preu que tocava perquè n'hi havia algo de merma. Però quan ja van veure que ells en els lineals podien guanyar més diners i podien començar a apretar els llauraos, van agarrar la tècnica i va arribar Nadal, un poquet antes de Nadal, i van dir, així n'hi ha que canviar la tècnica. I va arribar desembre, i l'1 de desembre ja van paralitzar les compres. Ells què van fer? Els mateixos comerciants, ells tenen les seues finques pròpies en unes produccions prou fortes, i van dir, anem a estar ahí 2-3 setmanes, collim les nostres finques, no eixim a comprar, el llauraor veu que és una, que la taronjo no la eixen a comprar, mos fiquen nerviosos, perquè sí que mos fiquen nerviosos molt fàcil, això és una fruta precedera. En guany la climatologia mos ha acompanyat, entre cometes, al no ploure, i ni les clemenules ha tingut problemes d'aiguat en la pluja, ni clareta tampoc ha hagut molt, i entonces han pogut mantenir la fruta en l'arbre. Però el comerç ha agarrat i ha dit, bueno, parem de comprar i fem que baixar els preus. I de repent van fer un canvi, però un 50%, no un 40%, un 50% van baixar els preus. I van acabar ja comprant la segona campanya, que eren lanelates, que eren valències, hortaniques, totes varietats de royalty que valen molts diners de mantindre, bé siga la Nadercot, bé siga la Tango, i les van tirar a terra de preu, però al 50% o més del preu. O sigui que per a tu no és tant les importacions com són aquests fons d'inversió que estan acabant no sols en la citricultura, sinó sobretot en aquest model de minifundio familiar que és habitual d'ací de la Comunitat Valenciana. Correcte, el tema és ese. Mira, el més al gra. No havia plogut hasta esta primavera, hasta antes de nada no havia plogut en el sur d'Espanya. Múrcia, Córdoba, Sevilla, Huelva, la taronja se li havia quedat molt xicoteta, molt curta de calibre perquè no havia plogut. Què va passar? Va arribar la tardor, va arribar octubre, novembre, i allí vas començar a ploure. Esto van veure que allí podien començar a agarrar algo de tamany les taronges de segon campanya, inclús les navelines que venien a Nadal. Al veure que allí ja no anava a llançar-se tota pedra, que podien recolectar algo en totes aquestes zones del sur d'Espanya, van dir, bueno, pues si allí encara puguen recolectar i allí són, no són minifundistes sinó que són grans, allí puguen carregar i damunt anem a carregar el preu que vulguem. I allí han tirat els llauraos del sur, la donaven per perduda perquè no tenien calibres. Al veure que al final sí que van poder recolectar, van dir, bueno, la venguem al preu que siga. Ells l'han tingut que vendre per el problema que tenien de calibre
al preu que tenia i han arrastrat a que nosaltres també així la taronja d'estar a 42 cèntims l'anelate en octubre i arribar a Nadal i estar la mateixa l'anelate a 25 cèntims en l'arbre. Vull dir que molt la van tirar a terra. Un futur molt negre per a la citricultura valenciana, per el que estàs dient. Com el veus tu? Negre està, però bueno, tinguem un poc d'esperança en que això canvie. M'està fent moltes reivindicacions i a mi de tractorar i manifestacions i siguem així, si estiguem així. Ara el mes que ve són les eleccions al Parlament Europeu. Realment tota l'agricultura, tota la citricultura se traça en Europa. Ells són els que ens porten o a la ruïna, que ens estan duent ara mateixa, o ens poden deixar que puguem viure. Ara és quan haguem d'intentar fer veure a la societat, quan tinga que anar a votar al partit que siga, que entenguen de que els llauradors l'únic que vulguem és mantindre-nos, viure. Però si la Unió Europea en l'agenda esta 2030, en totes les seues polítiques que ens estan duent ells, ens volen tancar perquè no ens deixen armes per lluitar contra les plagues, damunt no ens donen els preus mínims perquè intentem mantenir això, si la Unió Europea no mira per nosaltres, ells són els que realment ens portaran a la ruïna total. Entonces ara seguirem reivindicant, han aconseguit poc, perquè la veritat que el senyor ministre que tinguem així en este país no ha tirat avant en les negociacions que nosaltres volíem, han paralitzat un poquet el tema de la PAC, però no prou, i esperem que ara este mes mos escolta la societat, que mos escolten tots i que vegin realment que nosaltres només vulguem poder mantindre les horts per donar la fruta, i ja veus que els preus nosaltres no els fiquem, que si a nosaltres mos paguen 30-35 cèntims, no tenen ells el per què pagar 1,50 € o 1,80 €, que ahí estan guanyant diners els comercials, que estan els fons inversors ficant-nos diners perquè veuen que estan guanyant molts diners. I comerços, en la Comunitat Valenciana n'hi ha més de 50 comerços grans i xicotets que estan guanyant diners. Supermercats no te dic res, perquè anem a dir-te si el més gran d'Espanya el tinguem així en la Comunitat Valenciana. I els altres cadenes de supermercats estan ampliant, perquè l'alimentació, saben tots que això no va a caure, que l'alimentació va... El que no poden ser és que les ames de casa, tots els consumidors, no puguem menjar unes taronges bones a un preu digne. Nosaltres l'únic que vulguem és, esta fruta és una fruta que no unes, que és del camp, la cuis, l'encaixes i la portes al supermercat. No n'hi ha que elaborar res, ahí no n'hi ha que fer ningun milagre. El que no pot ser és que a nosaltres no ens estiguem pagant ni 30 cèntims i en el supermercat estigui a 1,50 €. Això és el problema. Moltíssimes gràcies, Alejandro. Acabem de veure una xicoteta radiografia de com està el sector citrícola així en la Comunitat Valenciana, ple de reptes, però que des del camp els agricultors esperen afrontar amb el cap ben alt. Ens trobem en Albalat de la Ribera, on en uns instants van a presentar-se les noves actuacions del projecte Canya a la Canya. D'aquest projecte ja hem parlat altres vegades, un projecte que traspassa totes les localitats de la Ribera Alta i de la Ribera Baixa per a recuperar, per a una recuperació ecològica del riu Xúquer. Ara, unes noves actuacions que pretenen contrarrestar els possibles efectes d'una inundació a la conca baixa del riu Xúquer. I perquè ens expliquen millor en què consisteix aquesta nova fase del projecte, tenim amb nosaltres en primer lloc a l'alcalde d'Albalat de la Ribera, José Antonio Roig. Moltes gràcies per atendre'ns. Molt bon dia. Hola. Estàvem comentant, no?, que són unes noves actuacions del projecte Canya a la Canya que ja ha començat en moltes poblacions de les nostres comarques, en un primer moment per a eliminar, no?, la canya, aquesta espècie invasora. I ara, quines són aquestes noves actuacions? En primer lloc, vull donar les gràcies a totes les administracions i agents que formen part d'aquest projecte. Per a nosaltres, els albalatencs, és molt important, perquè nosaltres, des de ja fa molts anys, venim defensant que volem viure de cara al riu. Nosaltres ja, abans del 2012, ja apostàrem per viure de cara al riu. Teníem un projecte molt ambiciós que estava finançat en fons europeus, que lamentablement en 2012 ens comunicaren que el projecte no anava a portar-se a terme,
i els albalatencs portem molts anys que tenim el patrimoni que tenim ací, que és part del poble d'Albalat, que és el riu que envolta tota la població, però lamentablement els albalatencs eixíem als nostres balcons o als nostres terrats i no podíem veure mai el riu. Dóna les gràcies i estem molt contents tant l'Ajuntament com tot el poble d'Albalat de formar part d'aquest projecte, perquè ara sí que ens dona l'oportunitat de ficar a l'abast de tota la gent i de tots els pobles del voltant aquest patrimoni que pense que tenim en comú, que és el riu, que ara sí que podem disfrutar d'aquest meravellós paisatge que durant anys no hem tingut ni l'hem pogut veure. I concretament, aquesta nova fase, el projecte Canya a la Canya, quines actuacions contempla? Sí, pues, com t'he dit, s'han fet diferents ja fases, ja s'havien fet este tros que tenim ací a la marxa esquerra, ja s'havia executat, i quedava pràcticament el principal, des de l'entrada d'Alcira a Polinyà, entrant per el pont, tant a la marxa dreta com a l'esquerra, continuàvem veient el canyar, i gràcies a este projecte de Canya a la Canya va permetir-nos, quasi al voltant de 2 quilòmetres o 2 quilòmetres i un poc, eliminar tota la canya i permetre-nos viure a altra volta de cara al riu, que és el que volem. Un projecte que, com dèiem, compta amb finançament europeu, no?, que travessa diferents poblacions en este corredor de 75 quilòmetres, no?, de verd. Entenc que des del punt de vista mediambiental aquestes actuacions són imprescindibles, no?, i que no poden esperar més temps. Sí, clar, imprescindibles, i sobretot si tenim en compte que s'està creant un gran corredor fluvial de 75 quilòmetres des de Sumacàrcer fins a Cullera, això el que ens permetís és recuperar patrimoni, tindre un impacte mitjambiental impressionant i sobretot comunicar totes les poblacions al llarg del seu recorregut i de la gent que pugui recórrer des de Sumacàrcer fins a Cullera este meravellós paisatge que tenim, que és el nostre riu. Ja ho comentaves, no?, però des del Balat, des del consistori, quina valoració feu d'aquestes actuacions també de cara al futur, no?, del nostre riu? Sí, anem a veure. Des de l'Ajuntament, nosaltres som una corporació que acabem d'entrar, farà cosa d'un any. Vull que agrair també a l'anterior corporació que també ha realitzat actuacions en el riu i tot. Des del primer moment això ja se tenia en marxa. Nosaltres anem a col·laborar en el que faci falta en les diferents administracions, no per aportar a terme este projecte, sinó futurs projectes que puguen eixamplar i conservar el patrimoni que és el que tenim. Moltíssimes gràcies, José Antonio Roig, i també per continuar parlant d'aquest projecte donem pas ara a Josep Mur, el president del Consorci de la Ribera, un dels promotors o el principal promotor, no?, del projecte del programa Canya a la Canya, que com dèiem ja ha posat algunes pedres, ja ha fet alguns passos en aquesta direcció de recuperar ecològicament el riu Xúquer. Ara, aquestes noves actuacions més centrades en les inundacions, en què consisteixen? Realment, com dius, ja portem un temps avançant així. De fet, és un projecte que va encetar la legislatura anterior, com ha dit el senyor alcalde, i realment pues, estem llevant la canya per a poder després plantar aquest nou arbolat que donarà una nova visió al riu i que per fi els veïns i veïnes de tot aquest espai fluvial del que parlem podran donar-li la cara al riu i no l'esquena, com en molts llocs estava donant. Donar la cara al riu, no l'esquena, és un poc, no?, l'eslògan de tot aquest projecte. Les actuacions que aneu a començar ara, aquesta nova fase, quins terminis tindran? Quan està previst que acaben? Pues n'hi ha una seqüència cronològica molt ampla, no?, perquè realment des de que va començar tot el que era el programa de poble per poble, mirant les necessitats que tenen, ja fa prou mesos, i continuem avançant, no?, fins que arribem al final del riu. Aleshores, no sabria exactament dir-te el cronograma, però sí que anem avançant poc a poc, anem tancant etapes i anem obrint d'altres i després tornarem a aquest arbolat que per fi donarà la imatge que volem d'aquest riu. Jo llegia, no?, abans de començar, ací darrere, que posa quin és este nou projecte, o sigui, esta nova fase, i sí que posava, no?, que són treballs centrats en evitar, no?, aquestes inundacions en la conca baixa del riu. Quina és la situació en este tram del riu? Clar, perquè realment l'eliminació d'aquestes canyes és el que fa el taponament, no?, el que fa les inundacions, i a la fi, si llevem tot aquest tapó, no?, que es fa quan
quan plou és el que va evitar aquestes posteriors inundacions en el moment en què puguen haver inundacions per falta de, o sigui, per excés de pluja i demés, no? Entonces, pense que és un pas molt important per a evitar això, però també, com he dit abans, per a donar-li imatge a aquest passeig fluvial de tants quilòmetres que tindrem, que tenim així. Canya a la Canya és un projecte, com dèiem, amb finançament europeu, també del Ministeri, no? És un projecte, diguem, que partix del nivell més alt, de nivell europeu, i va a les localitats, no? Als pobles. Quina és la importància d'aquest tipus d'actuacions? Pues és important perquè, i sobretot la gestió, no? Molts pobles menuts, per on passa este, no tenen igual els recursos necessaris per a portar endavant totes les actuacions i totes les necessitats, no? Que a la fi els puga fer falta per lo que dic, no? Per el tamany de la localitat. Aleshores, des de les administracions més grans, el que tenim que fer, des de les mancomunitats, des del consorci, el que tenim que fer és ficar els nostres recursos per a que ells es puguen beneficiar de tot això i a la fi veure també aquesta imatge de riu que tots volem, no? A la fi és el pas per al Albalat en este cas, però és el nostre riu i és el nostre espai i és el nostre passeig fluvial i és el passeig que tots volem, no? I que desitgem i que tindrem. Exactament, igual que preguntava l'alcalde, també volia preguntar-te tu per acabar. Quan ja acaben totes les actuacions d'aquest projecte Canya a la Canya que porta ja temps en marxa, com t'agradaria veure aquest riu nostre? Pues, és que soc tècnic en urbanisme i ho he dit sempre, no? M'agrada donar-li la cara al riu, no? No donar-li l'esquena, que és en molts llocs el que ha passat, no? Està brut, té brutícia, té canyes, no es veu bonic i crec que els ciutadans i ciutadanes els hem donat sempre l'esquena, no? A dir, està molt brut i no podem aprofitar aquest espai. Aleshores, m'agrada que els pobles donen la cara al riu perquè realment és un espai verd, és mediambientalment és increïble i penso que tots ho van agrair, no? I de les administracions que ho estem portant a terme, pues, penso que haguem d'estar orgullosos i orgulloses de veure aquests espais. Moltíssimes gràcies, Josep. Vos deixo que en res comenceu l'acte i jo ja us acomiadeu. Moltes gràcies. Ja ho veuen, en res comença esta presentació de les noves actuacions de Canya a la Canya, un projecte que ja porta temps en marxa i l'objectiu, com bé s'ha dit així una vegada i una altra, és que este riu siga per a tots, que els pobles donen la cara al riu, que el riu estiga net i que tots i totes puguem gaudir del nostre riu Xúquer. Bon dia a totes i a tots. Responsable del projecte Canya a la Canya, Òscar Jiménez. Directora de l'IMNE, Sales Tomàs. President del Consorci de la Ribera Alta, Josep Mur. President de la Mancomunitat de la Ribera Alta, Paqui Montparler. Presidenta de la Mancomunitat de la Ribera Baixa, Manoli Egea. Assistents, amics i amigues, benvinguts al Balà de la Ribera. Dir-vos que en Albalat estem molt contents de formar part d'aquest projecte creant un gran corredor fluvial de 75 quilòmetres de distància, que va des de Sumacàrcer fins a Cullera. Un projecte que pense i ha sigut molt important la col·laboració i la implicació dels diferents agents i administracions, i sobretot un projecte en el que fiquem a l'abast de totes i tots un dels patrimonis que tenim tots en comú i que en molts quilòmetres del seu recorregut el teníem amagat i inaccessible, el nostre riu Xúquer. En Albalat ho tenim molt clar, des de ja fa molts anys. Volem viure de cara al riu i amb aquesta línia ja vam treballar en el projecte de mota de defensa contra avingudes en Albalat de la Ribera, en el que, a més de protegir-nos del riu, de les avingudes del propi riu, es creava un gran parc fluvial envoltant tot el nostre poble. Lamentablement, aquest projecte en 2012 no es va poder dur a terme. Ara, amb aquest projecte de Canya a la Canya que s'està fent, podem dir clarament que sí. Tenim ahir a l'abast del nostre riu Xúquer i fa goig i és meravellós poder disfrutar i contemplar aquest paisatge que fins ara els albalatencs i albalatenques i la resta de pobles el teníem ahir però el teníem ocult. Moltes gràcies. Gràcies a tots per vindre a fer una xicoteta explicació del projecte. Com veiem així, és un projecte finançat per el Ministeri per a la Transició Ecològica a través de fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, fons europeus. En aquest projecte estem involucrats principalment dos administracions públiques, el Consorci de la Ribera, que és l'entitat líder del projecte, i per a tota la vessant
d'accions socials, participació ciutadana i governança, col·labora amb nosaltres la Fundació Limne, que té una ampla experiència en el treball en el riu Xúquer. Com veiem, es diu Canya la Canya, en la conca baixa del riu Xúquer. L'objectiu principal de l'actuació és la reducció, com s'ha comentat avui, de l'impacte de les inundacions d'alta probabilitat a la conca baixa del Xúquer. És per això que normalment totes les actuacions se desenvolupen aigües amunt del riu. Ara justament estem aigües abaix, però en Albalat se dona la circumstància de que el riu abraça el municipi. Però majoritàriament les accions en el municipi són aigües amunt de les localitats. Els objectius específics, la lluita contra l'impacte d'espècies exòtiques invasores, com diu el nom del projecte, concretament contra la canya, l'eliminació de la canya, no són l'eliminació, sinó una eliminació que siga duradera en el temps, i per això se fan, posteriorment a l'eliminació de la canya, uns cobriments amb geotextil, que així tenim un exemple de projectes previs que s'han realitzat en la matèria. La millora de la continuïtat longitudinal del riu mitjançant l'eliminació d'elements obstructius, també la transversal, una recuperació de l'espai fluvial. Hi ha moltes zones on se va recuperar l'espai fluvial per a fer un bosc de ribera. Millora d'infraestructures de la conca baixa del Xúquer i una estabilització de marges de riu on siga necessari. Com veiem així en el plano, tenim la ribera alta i la ribera baixa, i el que ha valorat molt bé el Ministeri per a la Transició Ecològica, i per això s'ha subvencionat, entre altres coses, és que hi ha hagut una continuïtat espacial de l'actuació. És a dir, hi ha una continuïtat entre l'inici de l'actuació aigües amunt, que és Sumacàrcer, i tots els municipis que envolten el riu fins a arribar a la desembocadura en Cullera. Posar en comú un projecte d'esta tipologia en 13 municipis diferents no és senzill, i això també ha sigut molt ben valorat, la dimensió territorial d'este projecte per part del Ministeri. Té un pressupost total d'uns 4 milions d'euros, dels quals està financiat 3 milions 800.000, és a dir, hi ha un percentatge de finançament important en el projecte. I alguna cosa més que volia comentar-vos és que, com dèiem, nosaltres, el Consorci de la Ribera, ens encarreguem de l'execució física de les actuacions del projecte en el propi riu, i la Fundació Limne fa tota la tasca de participació. És una part també molt important. Estem tinguent reunions ja amb més de 300 persones dels municipis implicats i estem obtenint el feedback, les respostes que ens dona la ciutadania de com volen el riu actualment i també en un futur. Ens han indicat la ciutadania que se vol augmentar les actuacions encara més, i a més que ens preocupem les administracions implicades en el manteniment de totes aquestes millores mediambientals que estem fent en el riu. De fet, el Consorci de la Ribera ja està pensant en projectes futurs per a mantindre el manteniment de totes aquestes actuacions. Dins del projecte Canya la Canya, fins al final de l'any que ve, anem a tindre 4 equips de treball, conformats per 4 capatassos, i en cada equip de treball 4 especialistes en el manteniment d'aquest tipus de zones, que el que es va preocupar és que totes les actuacions que desenvolupem tinguin un manteniment adequat, i a més en tota la zona recuperada on estem eliminant la canya, una vegada ja puguem llevar el geotextil, se va a fer plantacions d'espècies autòctones, espècies autòctones que poden ser xops, freis, salses, totes les espècies que haurien d'estar així i que per l'aparició de la canya es van veure apartades del nostre territori. I alguna cosa també, ja parlant específicament del cas d'Albalat, així el que es va fer va ser l'eliminació, que de fet ja s'està fent, l'eliminació de la canya, en total uns 20.000 metres quadrats, i se va fer un cobriment en geotextil. Este cobriment en geotextil estarà durant 2 períodes vegetatius, després el llevarem i, com dèiem, ja haurem eliminat definitivament en aquestes zones, perquè aquest sistema ja està demostrat que funciona, haurem eliminat definitivament la canya, que és molt resistent i molt difícil d'eliminar, i en totes les zones guanyades anem a revegetar en vegetació autòctona. Això pel que fa al Canya la Canya actualment, que anem a desenvolupar, però la visió de futur que tenim tant els ajuntaments involucrats com el propi Consorci de la Ribera és que el riu siga un valor, tinguem un valor en el riu. Com bé deia l'alcalde, hem de mirar sempre al riu, no hem de tindre el riu d'esquenes nostres, i això és important, i en altres territoris hem vist que efectivament si se fa una restauració integral com estem fent així,
el riu és un recurs que hem de cuidar, que hem d'aprofitar d'una forma sostenible, que per suposat pot ser un recurs per a la dinamització territorial dels nostres municipis. I això va ser el següent pas que anem a dur a terme. En primer lloc, donar les gràcies a tot l'equip humà que treballa diàriament per desenvolupar aquest projecte amb bon ritme i bons resultats. Gràcies també a la bona predisposició dels 13 ajuntaments implicats. No és senzill desenvolupar un projecte únic en tants municipis i una col·laboració interadministrativa és bàsica per a obtindre aquests bons resultats que estem veient. Quan vaig entrar al càrrec i em presentaren el projecte, vaig quedar encisat. Com a tècnic en urbanisme és un verdader goig entendre la necessitat d'apropar el riu al nostre dia a dia de manera tan significativa. Aquest projecte, encetat en la legislatura anterior pels companys, anomenat Canya la canya en la conca baixa del riu Xúquer, té un pressupost general de quasi 4 milions d'euros i un objectiu general com és la reducció de l'impacte de les inundacions d'alta probabilitat a la conca baixa del Xúquer. Objectiu que s'ha de treballar des de les institucions i que ha de posar en valor la ciutadania. Així al balat, en els processos participatius d'aquest projecte, els seus ciutadans van manifestar la demanda de la connectivitat dels pobles amb el riu, la recuperació mediambiental del Xúquer i que la conscienciació començara en els més menuts des de l'educació ambiental. I pensa al balatenc i al balatenques que entre tots ho aconseguirem. Els objectius específics del projecte són millorar la continuïtat longitudinal mitjançant l'eliminació d'elements obstructius, millorar la continuïtat transversal mitjançant la creació de zones d'amortiment i laminació, recuperar l'espai fluvial, millorar les infraestructures de la conca baixa del Xúquer i establir els marges al riu. Per a poder complir aquests objectius necessitem fer-ho conjuntament. Necessitem fer una bona gestió i un control d'espècies exòtiques invasores, una bona gestió i control de la vegetació autòctona, un bon treball de recuperació de vegetació, una retirada del geotextil abandonat, transformar les zones de cultiu com un espai fluvial i estabilitzar la reculada dels marges. Concretament al Balat, com ja han dit els companys, anem a eliminar una extensió de canya de vora 20.000 metres quadrats. Estem fent un cobriment posterior de tota aquesta extensió amb geotextil que després retirarem per plantar espècies autòctones. En definitiva, i com ja hem comentat, volem apropar el Xúquer a la ciutadania de forma controlada per poder gaudir d'aquest espai que ens pot oferir la natura i el medi ambient. Espai que entre tots hem de cuidar i respectar. Per tant, poble d'Albalat, feu lo vostre, cuideu-lo, respecteu-lo i que els nostres xiquets ho agraïsguen eternament. Moltes gràcies i molt bon dia a tots. No ens oblidem dels preus agrícoles, la secció on poder comprovar les variacions de les cotitzacions dels productes del camp de la mà de la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació. I acaba este programa d'Agronatura, l'espai que tracta l'actualitat agrícola i medioambiental de la Comunitat Valenciana.